hi ha faena. Aniràs a un que diuen que hi ha faena i xiques guapos. Vostè disculpe, encantador. El discurs de Antonio Catedral. Molt bé. Pare, què, fill? L'Ajuntament de Sagunt m'ha donat una beca per a poder estudiar a Sant Carles. Com a alcalde de Sagunt és un orgull estudiar-lo que pugui estudiar. Així té la beca que necessita per a complir els seus somnis. Quan que m'alegre, fill. Pare, a mi d'estudiar per a passar per a poder ser actor de teatre. La millor ciutat del món, però què dius? La millor ciutat és Puçol. Puçol té riu? No. Què direu? La millor ciutat és València. València de Castell? Pepe té raó. Jo vaig anar una vegada a Sagunt. Com troba faltats així, fem decorats, soc feliç, però voldria conèixer el món sencer.